El dimarts 21 i el dimecres 22 de febrer es juga la quinta i última jornada CADU per equips, disputada entre la Universitat de València i la Universitat Politécnica de València, en la que es decidirà qui disputarà la final el 8 de març. La Universitat de València ja té assegurada la classificació a les finals dels equips de voleibol, rugby, pàdel i tenis, tant en la categoria masculina com femenina. A més, també s'han classificat els equips de futbol femení, futbol sala masculí i bàsquet femení. Els equips femenins de la universitat han destacat especialment en aquestes jornades CADU. La presència femenina en la universitat a nivell d'esport en tots aquests anys que llevo Eh, participando con ella en competición cada vez ha ido más en aumento. A lo largo de las jornadas hemos aprendido a estar más juntas, a colaborar más entre nosotras y yo creo que se ha visto a lo largo de los partidos la evolución que hemos tenido como equipo y sobre todo gracias a la entrenadora que nos ha aportado mucho. Hoy es para nosotros un partido muy importante, si no ganamos nos quedamos fuera, si ganamos tenemos la opción de jugar la final. L'equip de voleibol femení ja té garantissada la presència a la final, però en aquesta jornada disputaran la primera i segona posició. Jo espero i confio en que ganarem la quinta jornada i estar preparades per a la final. Jo crec que el nostre equip fa molt bé, sobretot dues coses, que és sacar i atacar molt dur i controlar bé el bloqueo amb això de, de l'ataque. Els resultats d'aquesta cinquena jornada han sigut alentadors per a la Universitat de València, que ha guanyat 11 dels 12 esports jugats el dimarts, pel que fa al bàsquet, també ha quedat la vencedora dels dos partits disputats. Els guanyadors ja han començat a preparar-se per al pròxim 8 de març a la final del Campionat Autonòmic d'Esport Universitari. Universitat de València.